Bé, abans de començar volia donar les gràcies a tothom que ha tingut a veure amb el concurs aquest any, al jurat també, perquè ha acabat donant-me l'oportunitat de poder compartir aquest moment tan especial amb tots vosaltres. I després d'un recital que us he de dir que m'ha impactat molt i que, sincerament, llegir jo ara una altra vegada els relats se les sabia totes em fa una mica de recança. Espero que no trenqui cap record que conserveu, no? Que l'ha llegit abans. Ja us aviso que no serà el mateix, però començo. Se les sabia totes. El caça-recompenses mai deixava que poguessin parlar. Sempre duia els lladres morts al cavall del darrere. Si no els mataven a atrapar-los, ho feia aprofitant l'última aturada abans d'enfilar el camí cap a l'oficina del xèrif a El Paso. Li anava tan bé que li van sortir imitadors i els seus guanys van anar minvant. Quan començà a passar gana, va decidir canviar de bàndol. Ell se les sabia totes i arribar a ser el lladre més buscat. Avui pensa en tot això, n'està orgullós, però aquesta vegada el camí se li fa llarg. Li costa respirar. A l'última aturada aixeca el cap i veu el cartell del desviament cap al Paso. Va amb les mans lligades, tombat boca terrosa a la muntura del cavall del darrere. Gràcies.